és que aquest cel plora de vergonya. Ja no ho puc suportar, el món haig de canviar en nom del cel. Bobby! Bobby, vine. Això és tot el que tinc, qui diu que no en tinc prou? Em sap greu, mama, però t'hauràs d'aguantar. Què? De debò? La tarifa és llei, Bobby, o s'aguanta o fa acompanyir el seu marit. Ja, però i si de cop arribés una nova llei? Una llei nova de trinca que no hagués nascut de cap òrgan legislatiu, ni executiu, ni judicial. Una llei que brollés d'un òrgan físic, muscular, fet de carn i de sang. Lluitant dia a dia. Només si faig cas del... un ball. El meu cor es desboca com si fos un semental. Vol ser tan lliure que m'espantarà amb una coronària o un atac. Ah! Ah, això és el que fa 20 anys diu, oi, senyor Gladwell? I durant 20 anys hem estat esperant aquestes solucions a llarg termini que no han arribat mai. Molt bé, hem esperat exactament fins l'albada d'aquest nou dia. Un dia ple d'esperança i de felicitat. En què la idea de la dignitat humana ha deixat de ser un record boirós per esdevenir una realitat viva i palpitant. Un dia, el dia d'avui, en què la gent pot pixar amb llibertat perquè la gent torna a ser lliure. I ara, Sally, canta. Pensa. Crec que hauríem de marxar. Oh, Bobby.